Avui parlem amb l'escriptor reusenc Eduard Cirera Riu. Va estudiar Enginyeria Industrial a la Universitat Politècnica de Catalunya i des de llavors treballa en el sector energètic. Però sempre ha tingut també una altra passió, la literatura. Format al Laboratori de Lletres, ens presenta la seva primera novel·la, Els estornells mai no volen sols. Bon dia, Eduard. Hola, bon dia, Agnès. Què tal? Moltes felicitats per aquesta arrencada tan potent amb una novel·la publicada a La Campana. Això, no sé com es peix. Doncs moltes gràcies. Encara no ho he paït, llavors no sé si et sabré contestar. Però bé, molt il·lusionat, la veritat. Sí. De totes maneres, explica'ns, abans d'entrar directament en la novel·la, aquestes dues facetes teves, que evidentment la literatura és una cosa transversal i tothom té dret a llegir, sobretot, i a escriure també literatura. Però com casen aquestes dues facetes teves? Bé, jo sempre he pensat que la típica divisió que fem a vegades, no? De lletres o de números, tot això penso que no existeix. Que som el que ens interessa i bé, jo l'enginyeria per part meva doncs, ve d'anar estudiant, no? Com que d'alguna manera doncs, a l'acabar l'ESO, acabar batxillerat, doncs, la continuïtat és la universitat, se'm donava bé estudiar, m'agradava la física, doncs vinga, no? Som-hi enginyeria. Però bé, he acabat i està molt bé, però el que realment em fa vibrar, diguem-ne, és escriure i la literatura, que també ve de lluny. Però són dos vasos comunicants? No, són senzillament dues facetes independents de la teva vida? Són dues facetes independents. Tot i que bé, que en la novel·la ja ho veurem que alguna cosa hi ha per allí, que potser sí que... Sí, exacte. Sí, al final he acabat escrivint una història, no?, ambientada a la universitat i el protagonista és un estudiant d'enginyeria industrial, no? Que bé, l'he volgut apropar a mi, no? Que no es diu Eduard, però es diu Genís, eh? Es diu Genís, sí. Bé. No sóc jo, no sóc jo. Està escrit en primera persona, però no és la idea. Ara hi arribarem. Abans d'arribar-hi, però, quina importància té haver passat pel Laboratori de Lletres? O sigui, què has après al Laboratori de Lletres? O què t'han ensenyat, no?, per tal de poder arrencar, no?, aquesta arribada teva a la literatura catalana amb tan bon peu? Sí, jo començo a escriure durant el confinament, vaig fer un clic, com imagino que amb més gent, no?, que va ser un temps de parar-se i plantejar-se moltes coses, doncs vaig fer un clic i em vaig posar a escriure. Vaig notar que m'agradava, que em feia vibrar, i llavors va ser quan vaig decidir formar-me al Laboratori de Lletres. Llavors, paral·lelament, quasi vaig començar a escriure la novel·la, vaig notar que m'encallava molt i allà va ser... Crec que el més important que he après allà, sobretot, és l'estructura d'una història, no? Que d'una manera jo em llançava tal qual arribava a la biblioteca, doncs em posava a escriure i no, la idea és que s'ha de planificar una mica, no? El text, s'ha d'esquematitzar, s'han de preparar els personatges abans de personificar-los, s'ha de fer una certa planificació que al no fer-la doncs ja m'encallava i jo crec que això és el que dono més valor, o sigui, de lo que he après és el que li dono més valor. Però, per exemple, hi ha molts temes, tots els temes aquests que hi ha dins de la novel·la, això ja estaven previstos de bones a primeres o han anat apareixent en la mesura que anaves escrivint? No, els temes sí que jo tenia molt clar que volia parlar del final d'una etapa, o sigui, el canvi d'una etapa vital, en aquest cas concret és el final de l'etapa universitària, però jo entenc que qualsevol persona que pugui estar en un marge s'hi pot reconèixer, també de poliamor, i també d'una falta de propòsit. Jo acabo la universitat i clar, em planto al mercat laboral pensant, hosti, i ara què? I ara què, no? Ostres, vull fer durant 40 anys això que estic fent? Potser sí, o no ho sé, no m'ho havia plantejat, no? I aquest limbo em va desencadenar una mena de crisi existencial i dic, ostres, doncs la millor forma d'afrontar-la és escriure sobre això. I tots aquests temes són els que plantejo. Aquests i d'altres, però sí,
anem una miqueta pams, primer comencem per parlar d'aquest protagonista, que és una miqueta un alter ego teu, perquè resulta que és de Reus, està intentant acabar el màster d'Enginyeria Industrial a Barcelona, llavors, clar, entenc que si tu tenies clar que volies parlar de totes aquestes coses que has comentat, potser era fàcil aferrar-te amb allò que tenies una experiència més propera. Que sigui fàcil no vol dir que sigui fàcil escriure una novel·la, No, ja sé, vull dir ja t'he entès. que s'entengui, que no estic dient ai mira, vas agafar la teva experiència i vas posar a escriure i l'endemà ja tenies la novel·la i ja podeu publicar-la, ni molt menys, però doncs que sí que potser dius, a partir del que jo veig al meu voltant, no, puc crear aquest alter ego. Espècie d'alter ego. Sí, la intenció no és crear un alter ego, la intenció inicial, diguem-ne. Sabia molt bé què volia escriure, però, clar, alhora pensava, no? Dic, puc fer... O sigui, el que volia escriure m'encaixava molt amb un pis d'estudiants, val? Llavors deia, vale, aquest pis d'estudiants, què estudien, no? Enginyeria, dret? Bueno, jo he estudiat enginyeria i he estat en un pis d'estudiants. O sigui, vull alguna cosa autèntic. Els podria haver fet estudiants de dret, però llavors m'hauria d'haver documentat, no? I segurament no hagués sigut tan autèntica la història. Llavors, perseguint aquest criteri d'autenticitat, he acabat creant un personatge i un entorn que s'assemblen molt als que vaig tenir jo en aquell moment, no? Però la trama és totalment fictícia. Llavors, i el personatge l'he exagerat, és bastant neuròtic, ja ho veureu si el llegiu. Sí, es pot assemblar, però la gent que em coneix i l'ha llegit diu, vale, no. Al principi potser sí, hòstia, és l'Edu, però a avançar la trama diuen, vale, bé, és fictici, no? Sempre hi ha aquells elements que sí que són compartits, però després hi ha la ficció, no? Exacte. Per començar, per exemple, aquí hi ha com una relació que potser ja en parlarem, si tenim temps o no, amb el germà, complicada, i en canvi, al final dels agraïments dius el Jaume per ser el millor germà que hem tingut fins ara, no? Per tant, dius, és evident que hi ha coses que sí que tenen un cert regust, entenc que la teva vida, però no del tot, no? I que precisament d'això es tracta a l'hora de fer ficció. El que sí que hi retrates és la teva generació, la generació aquesta en què tu estaves acabant la universitat i aquest canvi d'etapa, com deies abans. Què creus que caracteritza aquesta generació, que és la generació que ens trobem aquí a la novel·la, no? Aquesta manca de trobar aquest horitzó, no? On aferrar-se? Sí, no era la intenció, d'acord, fer alguna cosa generacional, simplement, doncs, el que diem, no? A la literatura hi ha 2 o 3 temes, o 4 nuclears, llavors el que importa, no? El que aporta riquesa és el focus, no? O la perspectiva des del qual es toquen aquests temes. Llavors, sí que és veritat que potser la gent de la meva generació, la generació millennial, doncs s'hi pot sentir molt identificada, no? Però pel que fa a la mirada. Però en realitat, el tocar temes universals, al final, penso que és una novel·la per tothom. Val? Què és el que potser caracteritza més? O sigui, que la gent de la meva generació pot identificar-se més amb el protagonista. Jo penso que és amb el tema de la frustració laboral, que entenc que tothom al sortir de la universitat doncs, pot tenir moltes inquietuds laborals, no? I tal, però sí que és cert que es diu, no? I s'està començant a veure que som una generació que viurem pitjor, almenys materialment, que els nostres pares, no? Pel tema laboral, no? Pels sous estancats, per la crisi de l'habitatge, no? I jo crec que en aquest sentit potser sí que és l'escletxa on la gent de la meva generació s'hi pot sentir més identificada. També pel que fa a les etiquetes de tipus de relació amorosa, que cada cop sembla que es dilueix més, no? La forma en què ens relacionem, intentem etiquetar-les però no sabem si això ens porta més confusió o què. Això també pot ser una cosa que atregui, no? A la gent més jove. Perquè abans ho deies, parles de sexe, parles de poliamor, parles de sexe en la distància, clar, també és una miqueta aquell aspecte, no? L'amor o el sexe, que és imprescindible en totes les vivències. Això hi ha de ser i ja que
posiciones en un moment concret, en una generació concreta, doncs s'ha de transmetre tal com toca, diguéssim, no? Sí, bueno. Tal com es viu en aquell moment, que és tot això que estaves comentant ara, no? Aquestes etiquetes, que potser hi han de ser, que potser no hi han de ser, aquestes maneres potser fluïdes de viure-ho tot, no? Sí, clar, al final una novel·la que un dels pilars que vol tocar és el poliamor o les relacions modernes o divergents, diguem-ne, doncs el sexe forma part, no, d'això. Tot i així, en cap moment he volgut que sigui aleatori, diguem-ne. O sigui, sempre que hi ha escenes sexuals doncs, tenen un sentit narratiu, val? Que fan evolucionar cap a un lloc o cap a un altre. D'altra banda, també el que ens parles és, per exemple, de Reus, no? Reus és un altre dels escenaris que hi trobem en la novel·la, tot i que, clar, quan comencem a llegir la novel·la ens dius feia mesos que no tornava a Reus i me n'hauria passat uns quants més si no fos perquè el meu pare va decidir tenir un infart. Per mi, anar a Reus era com visitar unes ruïnes enmig d'un desert. Per tant, aquí ja és quan dius, bé, soc de Reus, deixem estar, però no, no cal patir, que tot va evolucionant i que tot forma part de l'existència. Però sí que hi ha un aspecte, aquest de tornar a Reus i tornar a Reus en un moment en què, bé, continuo llegint, ni la plaça del Mercadal, ni la Prioral de Sant Pere, ni l'Índio, ni els vermuts electrònics, ni res de tot això em resultava familiar ni em feia bavejar de nostàlgia. Un dels pocs llocs que recordo amb gràcia era el bar Llúpol, però des que el van traspassar i el van convertir en un cau d'estirats que ja no valia la pena ni apropar-s'hi. Però, doncs, com deia, no? Hi ha un altre senyor il·lustre, reusenc, escriptor, que li va passar això, que va haver de tornar a Reus quan se li va morir el seu pare, que és un senyor que es diu Xavier Amorós. El Xavier Amorós va haver de tornar a Reus quan es va morir el seu pare, que estava estudiant a la Universitat de Barcelona i va haver de deixar els estudis universitaris per venir-se a encarregar de les Amèriques, que era la botiga que tenia el seu pare amb d'altres socis. Per tant... Doncs, tremenda coincidència, no tenia ni idea, i em sembla fantàstic, la veritat. Bueno, vull dir que... Sí, bé, malgrat la situació aquesta, que també he dit jo que aquí es parla d'una mort i que evidentment no és com molt bonic i que es parla des d'aquest punt de vista de Reus, de ara tornar a casa, quina mandra, no? Home, si vens d'un pis d'estudiants en què allí hi ha molt més de moviment i molt més caldo de cultiu, s'entén que faci mandra tornar a casa, no? Però arrenca així la novel·la. I m'ha fet gràcia aquesta coincidència amb això, amb el Xavier Amorós. Aquesta arrencada del protagonista, clar, s'ha mort el seu pare i ell ho explica d'una manera molt cínica, molt àcida, amb sarcasme, no? Penso que és una bona presentació del Genís, aquesta mirada seva particular en primera, perquè ell és un personatge, jo l'he volgut construir com un personatge molt desconnectat de si mateix, és a dir, clar que li provoca nostàlgia tornar a Reus, clar que li fa il·lusió tornar-se a trobar amb els llocs emblemàtics de la ciutat, clar que li encantava fer vermuts electrònics, no? Però sentir en aquest moment li fa tan mal que prefereix no desconnectar-se, no? Llavors en algun moment allà hi haurà d'entrar, no? Hi haurà perquè tractes això també, el dol, la pèrdua. Exacte. Com ell no s'atreveix a afrontar aquesta pèrdua, que en realitat li fa mal, però l'afronta amb aquest sarcasme, amb aquest més igual tot, amb aquest, mira, vinc per pal, però bueno, doncs una mica aquest doble sentit, no? Bé, és aquesta evolució també, d'això que dèiem abans, d'aquest moment de canvi, de traspàs, en aquest cas de final d'una etapa del món universitari, que bé, també hi ha moltes emocions per aquí, més si se n'hi sumen d'altres, encara tot ho fa com més gros i bé, això és el que acaba generant aquest personatge que és el Genís. Sí, de fet, els pares solen ser una figura que ens fan de brúixola, que són referents, que ens fan de guia en els moments vitals importants, sobretot. Llavors, clar, el Genís es troba en això, en un final d'etapa, que quan justament es mor el seu pare, tampoc té mare, se sap molt aviat, en el primer capítol ja es veu que
es va morir quan ell és molt petit. Clar, el quedar-se sense referents, sense aquesta brúixola, doncs encara agreuja més el sentit de què coi foto jo ara amb la meva vida, no? que té el Genís quan està acabant la carrera i quan veu que no... que aquests referents, no? que estava seguint, doncs que ja està, desapareixen, que ja no hi són. I bueno, és una forma de dramatitzar-ho més. No? I com a novel·la, clar, que passa avui en dia, hi ha whatsapps, no? Això, sí, clar, és el que hi ha. Si la gent es comunica, la gent es comunica per WhatsApp. Sí, no, clar, forma part, no? WhatsApp, Instagram, les videotrucades, tot això està inclòs a la novel·la. I llavors un altre aspecte que és també molt important per la novel·la és la música, i de fet al final de tot el llibre hi ha un codi QR per enllaçar amb la música de la novel·la, perquè també les vides estan fetes de tot això, no? D'emocions, d'amor, de sexe, de comunicació o d'incomunicació amb els altres, i de música. La música va acompanyant, no? I segons en cada moment hi ha una música o una altra. Sí, clar, a mi m'agrada molt la música, he volgut que... I el cine també, hi ha moltes referències al cine. He volgut que el protagonista també, val? El que passa és que li he donat un sentit, o sigui, ell és cinèfil, li agrada molt la música per un motiu concret, val? Però ho he volgut incloure. Per mi tot l'art es pot juntar-se, no? I sumar, i bé, sí. De fet, el QR que hi ha al final del llibre és una llista de Spotify, que si l'escaneges doncs et transporta directament allà. Jo aconsellaria poder obrir-la també abans de llegir-lo, vull dir, perquè et vagi acompanyant la música. Per començar a entrar ja Sí. en matèria. I de fet hi ha molta música referenciada, però en el QR només hi ha les cançons que es referencien directament. Ja no només els grups, les cançons que directament se'n parla, no? I que acompanyen, tenen un sentit narratiu, tot té un sentit narratiu. No és perquè em feia il·lusió que sortís aquesta cançó, és perquè vol dir alguna cosa, no? I això vol dir que les cançons ja les tenies triades prèviament o han anat fluint en la mesura que... N'hi ha un parell que... Que passaven els esdeveniments en la novel·la. Sí, no. La majoria han anat fluint, val? Però n'hi ha un parell que sí que tenia claríssim que havien de sortir, que li donen molta més dimensió a la novel·la. Una és Louisiana o els camps de cotó, val? Que apareix més o menys en el primer gir de guió de la novel·la, dels Amics de les Arts. I l'altra és Castells de sorra, de Crim, que és un grup de punk de Tarragona, que jo soc molt fan. I també la lletra em transmet moltíssim. Quan l'escolto em travessa molt aquesta cançó, i també està ubicada en un moment de la novel·la molt important. I ells ho saben, que hi és la cançó? No. A Crim, potser, dels de Tarragona? No. Tampoc? Se'm va acudir, ostres, motiva't i envia un correu, envia'ls un exemplar, no? Però... no sé, fa vergonya, no? Perquè, no sé, diran qui és aquest pringat, no? És un pringat que ha publicat la seva primera novel·la a La Campana, per tant, potser tampoc no tant. Si em veieu, els de Crim, he estat a quasi tots els concerts de la Sala Zero, vull dir que... Molt bé, permeteu-me, no?, aquesta incursió en les vostres lletres com a fan. Està bé. Molt bé. Llavors també hi ha tot això, no?, aquestes relacions familiars complicades, ja hem parlat una miqueta amb els pares, però doncs també hi ha això que comentava abans amb el germà, no?, perquè totes les famílies hi ha coses i doncs amb aquesta també. El germà viu a Boston des de fa uns anys, no torna gairebé mai, només per Nadal, i ja ni això. I, clar, alhora el pare es mor, la mare, des de la infància que ja no hi és, el Genís se sent tremendament sol, i la relació amb el germà és bona, però no es veuen, no? I té aquesta mena d'absència travessada que vertebrarà la novel·la, de fet. El germà no surt directament, però és una absència molt present. Amb això ja es diu tot. Explica'ns el títol, Els estornells mai volen sols. Sí, mira,
abans de començar a escriure ja tenia clar quin seria el títol, que és aquest. De fet, jo entenc que el lector, quan llegeix el títol, pot pensar, no, ostres, que solemne, no? Que poètic. I llavors començar a llegir i dir, hosti, però sí, la narrativa, el llenguatge és molt gamberro, no? I, de fet, a mi m'agrada aquest contrast perquè vull que es tingui present que al llarg de l'obra, no? Que tot i que sembla, és una història que entra molt fàcil, que es llegeix molt ràpid, senzilla, no? Capítols curts, vull dir que tot i que tingui aquesta lleugeresa, a mi m'agradaria que el lector tingués present tota l'estona que a sota hi ha un subtext profund. No? I que és la solitud, aquest títol m'ho proporciona. Sí, i llavors aquesta és la intenció. No? I l'origen és, bueno, simplement, recordo quan érem petits i anàvem en cotxe, no? El meu pare sempre quan vèiem aquests estols d'estornells que fan aquest ball, no? Quan es fiquen milers d'estornells en una línia elèctrica, no? Sempre feia el comentari, no? De mireu, els estornells que sempre van junts i tal. I bé, és un animal, l'estornell, que viu en comunitat per sobreviure, no? Igual que les persones. I la llavor d'aquesta novel·la va començar a germinar justament en el confinament, quan paradoxalment doncs, ens havíem d'aïllar per sobreviure, no? I bé, aquestes palles mentals doncs, van fer que d'aquí sorgís la futura novel·la, que després la simbologia dels ocells cobra una altra dimensió. Simplement això, aquesta va ser el punt d'inspiració. No? Parlaves de tal com escrius, també escrius amb molt diàleg, perquè clar, la comunicació és important i aquest diàleg també marca molt, no? I fa que tot evolucioni també de manera com més ràpida i que coneguis millor potser els personatges. Sí, el diàleg és la part que més gaudeixo a l'hora de l'escriptura, també és la part que més em costa, penso que és complex fer un diàleg, però és molt divertit. I és l'eina més pràctica per fer avançar una trama i per generar conflicte. En un diàleg hi ha d'haver conflicte, els personatges no poden... Per fer avançar la trama hi ha d'haver intercanvi d'idees contraposades, no? I això m'encanta. Generalment, els personatges, tots els que hi ha aquí, ostres, jo penso que tots tenen raó, però són opinions totalment oposades, no? I la gràcia és que tenen raó des del seu punt de vista. I això és la gran riquesa que et pot aportar un diàleg, que pots donar punts de vista totalment diferents que com a narrador potser no pots, no? Perquè estàs més limitat. Per tant, bé, això, una novel·la completa amb un fotimer de temes, tot i que pugui semblar això generacional, no és que sigui una cosa que la pugui llegir només una determinada generació, sinó que totes les generacions s'hi poden trobar reflectides d'una manera o d'una altra. Per tant, cap problema en aquest sentit? Sí, tota aquesta amanida de coses que hem dit, a mi m'agrada dir que es pot ficar tot en un bol, que és el que jo m'agrada anomenar novel·la d'aprenentatge, es diu així, no? Que és l'evolució d'un personatge, l'evolució psicològica sobretot, que marca el nucli de la trama, no? En les novel·les d'aprenentatge. Jo penso que al final és una història d'un noi que té una sèrie de mogudes molt bèsties i que això el forcen, no? A fer un pas cap a la maduresa. Llavors jo ho resumiria com que és la història d'un noi que es converteix en home. No? És aquest pas que trobem a la coberta. Correcte. A mi quan a l'editorial em van ensenyar aquesta coberta vaig dir, hòstia, és meravellosa, perquè és un noi saltant un mur, no? Que alhora pot simbolitzar que està superant, no? Una dificultat, però també que en fuig. I les dues coses casen perfectament en el nucli de la novel·la. Llavors, contactíssim, sí. Doncs fantàstic, moltes gràcies, Eduard, per haver-nos fet 5 cèntims sobre els estornells mai volen sols. No, gràcies a tu per tenir aquesta conversa, per convidar-me. I ara escriure'n moltes més. Se'm gira feina, sí, tant de bo. Moltes gràcies. A vosaltres.